I veig que el 24 de maig no ha sigut suficientment intens perquè vostès deixen aquesta sordera que tenen d'escoltar a l'altre. No escoltaven els col·lectius de persones vulnerables, no escoltaven els col·lectius de persones amb dependència, no escoltaven els col·lectius de persones amb diversitat funcional, ni els col·lectius de dones feministes, no escoltaven a ningú. Però tampoc han escoltat el del 24 de maig, perquè ve vostè així a aquesta compareixença en un discurs escrit sense haver escoltat el que així s'estava dient. I en una negació, ja que vostè ha anomenat l'inconscient, en una negació de la realitat. Jo ja sé que el del 24 de maig per vostès ha hagut de ser molt dur, però sap que els 20 anys de govern de vostès han sigut molt més durs per ciutadans i ciutadans. I efectivament, mire, efectivament, no hem aprovat el ROF, en això té vostè raó, i estem endarrerits, és cert, és cert. Mire, és cert, té vostè raó. En fi, som novatos, vostès perdonaran, igual que no controlem bé el temps, doncs volem ser perfeccionistes i que els ROFs siguin una eina útil i que no n'hi hagi discrepàncies entre uns ROFs i altres. És cert que havien d'haver estat abans? És cert, en això té vostè raó, veu? Jo no vaig a defensar sempre que tinc la raó, perquè en aquest cas té vostè la raó. I això és debat, i això és diàleg, i això és escoltar a l'altre. Sap vostè moltes diferències que n'hi ha dit? Això que diuen vostès de la transparència, el diàleg i tot això està molt bé. Doncs es veu que vostès no ho aprecien, perquè segueixen sense entrar a aquest joc del diàleg, la transparència i escoltar a l'altre. Miri, una diferència en aquesta compareixença amb les que jo he tingut els 8 anys d'oposició, que vostè molt bé m'ha recordat, és que jo me vaig reunir amb el portaveu del seu grup de temes de benestar social abans d'esta compareixença. Li vaig contar els trets generals d'esta compareixença. A mi, ningú dels consellers anteriors que jo he patit durant 8 anys així havia fet alguna cosa així. I el seu portaveu, el que vostè avui ha tapat, no sé per què, perquè crec que sap prou més de temes de benestar social que vostè, el seu portaveu té el meu telèfon 24 hores. Jo mai he tingut un telèfon d'un conseller, mai. Sí, això és important, canvia la política, canvia la proximitat, canvia la transparència, de la mateixa manera que vostès tindran informació sobre tot el que fa aquesta vicepresidenta i el que fan els altres consellers i conselleres en temes econòmics, en temes d'agenda i en qualsevol tema que tinga transcendència pública. Això és molt diferent, sí senyor Castelló, és molt diferent. Per això quan vostè parla dels aplausos i que no les han aplaudido, sap vostè què? En aquesta part de la bancada n'hi ha diputats i diputades que representen a un poble digne, no n'hi ha palmeros, que és el que n'hi havia ahir. Eixa és la diferència, eixa és la diferència. I sí, a pesar que a vostès no els parega bé, anem a seguir aplicant el diàleg, l'escoltar a l'altre, la transparència. I clar que hem pres decisions, moltíssimes, però si hem pres més decisions en 79 dies que vostès en una legislatura, senyor Castelló. Però si els he enumerat totes les decisions que s'han pres en 79 dies. Però si en 79 dies, no, en 30 dies vam ser capaços de posar al dia el pagament de la dependència que vostès pagaven en 2 mesos d'endarreriment. I això és una realitat. I el portaveu la coneix, el portaveu del seu partit la coneix en aquestes corts. Vostès veu que no. Sap vostè el que suposa això per a les famílies? Les famílies se n'anaren en juliol havent comprat els endarreriments. Hem pagat els endarreriments que per la retroactivitat vostès havien deixat a deure. I els hem pagat i estem al dia. Con dinero vuestro, el diner és dels valencians i valencianes. ¿Qué dinero vuestro? Con dinero vuestro. Els diners són dels valencians i valencianes. I mira, miren, Barrio Sésamo, que m'ha recordat molt bé, Barrio Sésamo, que m'ha recordat molt bé el senyor Castelló, vostè ja no és oposició, és vicepresidenta, molt bé, diners públics, diners nostres, diners públics no són de vostès, per això no se n'agarren, per això després va el TSJ i els porta a vostès a Chiqueros. Claro, Barrio Sésamo, Barrio Sésamo, lo col·lectiu no és particular, no se desvia. Així és que ja que són vostès fans de Barrio Sésamo, apúntense a esta. Mire, jo, quan vostè diu que nosaltres no hem fet res, després que jo li he enumerat tota una sèrie de decisions que ja s'han pres, i des de luego també hem dit, no volem entrar
en l'autocomplacència. No estem satisfets, clar que no. Com anem a estar satisfets? Com anem a estar satisfets tenint 44.000 persones que estan en espera d'entrar en el sistema, més de 30.000 d'elles que no estan ni valorades? Com anem a estar satisfets? Però vostè, el que no pot tindre la barra de vindre ací i dir, és que això ara és suyo. Home, clar, és nostre. Però els responsables de que aquestes 40.000 persones no estiguen on han d'estar és de vostès. La responsabilitat és seva, que van deixar els calaixos i que van crear un sistema pervers. I vostè me diu, és que ara dice que va estudiar el tema de la dependència. Clar que vaig a estudiar-ho. Clar que vaig a estudiar-ho, perquè aquest sistema pervers que vostès van deixar s'ha de canviar, perquè aquest és el sistema pervers que fa que 40.000 persones estiguen esperant, a les que jo sí que miro als ulls, i vostès tindran totes les reunions que hem tingut este mes, amb tots els col·lectius que ens miren a la cara, perquè jo porto la cara ben alta i els puc mirar als ulls, cosa que vostès no poden fer. M'entén? Nosaltres ens hem reunit en tot el sector, i el sector és conscient de la dificultat que n'hi ha i sobretot és conscient de la política nefasta que han fet vostès en dependència, perquè vostès muntaren un sistema de dependència i el portaveu de Ciudadanos li ho ha recordat en Castella i Lleó, que és el sistema que volem implementar nosaltres. En Castella i Lleó la dependència se vehicula a través dels serveis socials de base. Així el senyor Cotino no s'esfiava dels serveis socials de base, no s'esfiava perquè els treballadors i treballadores socials sempre han sigut sospitosos per a determinada gent. I aleshores se muntà un sistema a través d'ABAPSA, d'una empresa interposada, on a més vostès podien enxufar els seus amics. Ahir, ahir. Ho ha dit, mire, ho ha dit el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana. No és que ho diga jo. Si a vostès tots els zasques no els han pegat l'oposició, els han pegat els tribunals.